no sé si aquí n'hi ha... Vosaltres no som geòlegs, o sigui que prepareu-vos a... No sé si n'hi ha algun geòleg, paleontòleg o aficionat a aquestes coses, no? Segurament sabran de això. Si no n'hi ha ningú expert, doncs començarem a dir mentides. Ja està, prepareu-vos. Ja està, si ningú pot discutir-ho. No, anem a veure, la qüestió és que sí, estem en un punt, per això el paisatge és molt important. Estem en un punt que sense entrar en detalls és molt interessant des d'un punt de vista geològic. I és un dels punts, home, tots els puestos, la geologia, els materials, les terres, determinen la vegetació. Però és que aquí tenim un exemple, vamos, fantàstic, meravellós. És un paisatge, podem dir, atormentat. Hem de mirar-ho, ja dic, no fa falta ser geòleg o paleontòleg expert, però sí comprendre algunes coses bàsiques. Estem en un puesto estratègic, és el corredor del Vinalopó, un punt molt interessant, determinat efectivament per les singularitats del riu Vinalopó, que són moltes. I el riu Vinalopó, al seu torn, ve determinat, modificat, influït d'una manera molt dràstica per la geologia, per la història geològica d'estos territoris. Anem a veure. Com comentem lo de les cadenes bètiques i subbètiques? I la falla. La falla al Vinalopó en poques paraules. Pues, sí, mirant. Penseu, l'època dels dinosaures. Fa 200 milions d'anys, fins a 60 milions d'anys, no? El Mesozoic, és a dir, el Triàsic, el Juràsic i el Cretaci, no? Encara recordem aquestes coses, no? Entonces tot això estava baix la mar. Les vores de la mar estaven molt més endins, ja en Castella, i això estava baix la mar. Primer període important, és un resum geològic com per... De molts milions d'anys, i bum, en un minut. I ridícul per a un geòleg, però per dir en poques paraules, que seran importants després per comprendre hasta les matetes que trobarem per ahí. El Triàsic, comença fa 200 milions d'anys, no? Recordes? Bueno, en l'últim període és el període Kuiper, que es diu, que és el que determina, l'últim període ja determina aquestes coses. Per què? Perquè la mar que diuen que arribava fins Castella, els territoris estaven baix la mar, va ser una mar molt somera, molt baixeta, quasi una llacuna, en la qual va funcionar com una salina. Sempre se diu que hem d'interpretar aquest territori en el Triàsic, al final del Triàsic, com si fos igual que les salines de Santa Pola, o de Torrevella, seria millor, per exemple. La mar era tan baixeta que en períodes de secació s'acumulaven les sals i les sals precipitaven igual que en una salina. Les sals precipita primer el carbonat càlcic, no? Que no és químic, o vols complicar? Sí, no. Després el sulfat càlcic, l'aldefs, i finalment el clorur sòdic. Després, si continuem, els clorurs magnèsics i no sé què més. Doncs és el que va passar aquí. Van precipitar aquestes sals i van formar uns sediments molt rics en sals, que són els que ven per tots els puestos. Aquestes argiles de color rogenc, de colors estranys que tenim ahí baix... Allí apunten les primeres entre els pins i que després els veurem a muntó. Això què? Jo allà darrere, mira, no havia mirat, allà darrere, allà els tinc. Allà darrere, ells els deia, Són els materials del Triàsic del pis que fàcils que diu el Kuiper. El Kuiper. Escrit Keuper en K. Aviarra perquè són de colors rogencs o mesclat en hidrols algunes voltes, en grisos, etc. I són els que determinen una miqueta la geologia d'aquest lloc. Bueno, deixem-ho de moment, no? Continuen els períodes, comença el Juràsic i entonces la mar és més profunda. I el que se deposita és únicament masses enormes de carbonat càlcic.
estem en en un lloc a més molt estratègic perquè el que se diu la diferència entre el subbètic i el prebètic és la diferència, diguem, en aquesta mar de deposició entre la part més profunda, que seria el subbètic, allà, i la part més somera, el prebètic, cap allà. En un puesto se van depositar los materials y en el prebètic, però sempre del tipus calcari. Juràssic, Cretàcic, depositen aquestes masses, però continuaven baix la mar. Sobre el Triàsic aquell que vam dir, se van depositar grans masses calcàries. Bueno, i el període que en diem tràgic és quan en el Miocè, o a partir de l'inici del Cenozoic, la placa d'Alborán i la placa africana comencen a espentar des de Llevant i des del sud tota aquesta part de sedimentació. La força va ser tan gran, de milions d'anys, efectivament, no és una cosa dràstica, però milions d'anys que finalment van pujar aquests materials i van donar lloc a totes aquestes muntanyes. Totes aquestes muntanyes són els materials que van dipositar baix la mar i que van pujar finalment asfaltades per aquestes forces de les plaques tectòniques que xocaven contra... Per dir-ho així, Àfrica espentant contra Europa, o pre-Europa, va arrugar tot el que havia mig. I aquestes són les arrugues. Aquestes són les arrugues. Ahí estan les arrugues. Ahí està arrugat. És una cosa relativament plàstica, materials diferents, uns més plàstics que altres, més rígids, però la qüestió és que aquesta pressió enorme deforma tots els materials i el que estava baix la mar se plega, puja i ho tenim aquí. Per tant, estem veient plecs. I ho tenim perfectament alineat. Se nota la direcció de l'espenta, diguem, perquè van quedar alineats el sentit nord-est, sud-oest. Perquè són totes les cadenes que continuen cap allà, cap a Múrcia, cap a Andalusia, etc.